La música d'avui diumenge comença el Garito amb en Cris Joanico. Joan, sou la bona d'escondre baix. El que queda d'en Cris. Així acabava el concert el cantant, amb un fort aplaudiment per part del públic, però també amb les seves disculpes i repetint que tornaria en una nova ocasió a Cardedeu. En sortir a l'escenari, Cris Joanico ja va comentar que arrossegava un llarg refredat i que estava fònic, però que amb l'ajuda del públic intentaria fer el possible per fer el concert de festa major. I en algunes ocasions la seva ajuda va ser necessària. El públic es va convertir per uns moments en part del conjunt i va cantar a les tornades de les cançons. El cantant menorquí ens presentava el seu últim treball, Pedres que ratllen, un projecte en solitari on amb les pedres com a metàfora i com a testimoni mut del pas del temps ens canta cançons i ens conta històries. Ho feia amb l'ajuda inestimable d'un contrabaixista que plegats ens van endinsar en un mar de cançons marcades per un gran esperit roquer, però al mateix temps amb els ritmes més populars de la música moderna i sense perdre l'aire mediterrani que sempre ens han acostat les seves lletres. Com un arbre d'esquat davant la freda del món contemplava el seu entorn. La nit anava caient a la plaça del Garito, en una tarda calorosa i plena de gent que no es volia perdre el concert d'un dels músics més reconeguts en el panorama musical català. Un concert més curt degut a la seva afonia, però que va agradar al nombrós públic que s'hi va acostar. De volta al món, queda clar que volia córrer molt. De camp en camp, de bret en bret. I les espurnes i el soroll evita que la gent arribi fins a la plaça de l'església on comença el correfoc dels diables de Cardedeu. Hi ha públic que els agrada estar el més a prop possible de les espurnes per viure el correfoc gairebé com un diable més. Però d'aquests valents n'hi ha pocs. La gran majoria dels assistents a l'actuació dels diables s'allunyen de les forques i del soroll dels petards per evitar-se algun ensurt. Així el públic es concentra ben arrambat a les parets. Això sí, tant sigui de lluny com de prop, a tothom li agrada gaudir de l'espectacle visual del correfoc. Els salts dels diables ens acosten les carretilles, els arbossos, els francesos i les xiuladores, tot el repertori de petards que carreguen els sequers. Amb aquest ventall de material ens condueixen per una cercavila que passeja pels carrers del centre de la vila. El lloc de concentració, com cada any, va ser la plaça de l'Església per seguir pels carrers de Doctor Crane, Montseny, Hospital i Teresa Oller per arribar a Sant Claver. Allà els diables van fer el que ells anomenen la mariconada. En aquesta figura, quatre francesos apunten amb les forques cap al públic, mirant en l'aire, i quatre queden ajupits amb les forques també cap al cel. En cercle, la colla segueix cremant tota la pólvora que els queda, reservant-se les millors explosions pel final. I quan els tabalers van acabar de picar i la traca va fer l'esclat amb el so més estrident, es va donar per enllestit el Correfoc 2011. Els artistes d'aquesta nit al Garito venen de molt lluny, concretament d'Alemanya. Amb la sirena ben forta i amb grans maniobres arribava el cotxe de bombers a l'aparcament de Can Mills. Un espectacle que ja havia creat força expectació entre la gent i el lloc de la representació feia estona que estava ple. Ningú tenia gaire clar què passaria a l'escenari. L'únic que tothom sabia és que la cosa anava de foc i explosions, que uns actors alemanys venien des del seu país amb un camió de bombers i que la cosa prometia. Ole! Apa. Oh, no la boqui. Ole! Banditos Teatre ens portava en el seu darrer espectacle, Els Àngels de la Guàrdia. El caos, el foc i l'aigua, unit a tres bombers originals, divertits i, per què no, una mica inconscients, ens van oferir un espectacle on el caos i el foc feien vibrar el públic. Ah!
bidons que explotaven, el mateix camió de bombers en flames i barrets que llançaven foc eren part de l'emocionant show que utilitzava l'humor per relacionar-se amb el públic. Moments divertits on els actors van quedar-se en roba interior, tot fent un combat de forces i llançant foc, d'altres de més tensos on els bidons explotaven, moments d'expectació en els que el públic no sabia què passaria, remullades per part del camió i l'humor d'aquests tres actors alemanys que van fer els seus intents per relacionar-se amb el públic cardedeuenc en castellà. Poques paraules, però que van fer riure els assistents en més d'una ocasió. Què és que sé? És una mecànica de Xina, o què? Un espectacle amenitzat amb música que per culpa del foc no va poder sonar a l'última part del show. La pirotècnica donava per finalitzat l'acte més explosiu de la festa major i aquest cop també van sortir a saludar els membres de protecció oficial que van donar un cop de mà a la companyia alemanya. Festa Major i la nostra veu comença a estar una mica tocada, però els del Garito sembla que tenen veu per estona perquè avui a la punt ens han cantat una havanera. Nosaltres, amb la veu que ens queda, cantem cançons populars amb els Pastorets del Rock. La decoració del Garito ens va endinsar durant els 4 dies de Festa Major en un ambient marítim. L'any passat, els extraterrestres ens van oferir apunts com el Lip Dap amb la cançó d'Antònia Font. Enguany, l'estil de música que més enganxava amb el mar i els vaixells eren les habaneres. L'habanera del Garito va agafar la melodia de la vella Lola i va modificar-ne la lletra per parlar de la festa major. Així, amb dues guitarres, un acordeó i una gralla, les veus garitaires anaven donant forma a les estrofes. A la lletra de la cançó es feia referència als dinosaures, als entremesos, a la visita a Grenoble, als apunts, als borregos i totes aquelles activitats que donen cos als 4 dies de festa. I entre els tocs de crítica a l'Ajuntament es repetia la tornada que ens anima a tots a sortir al carrer. La punt va donar pas als Pastorets vinguts de Lleida. Els Pastorets del Rock fan passar pels sedars del funky, l'ska i el rock moltes de les cançons del repertori tradicional català. La plaça del Garito va ballar durant gairebé dues hores cançons com la Margarideta, Baixant del Font del Gat o el Ball de la Cibada. Totes les cançons eren presentades a cop d'humor pels músics que anaven ben guarnits per l'ocasió, amb faixes, espardenyes i barretines, i desprenien molta energia a l'escenari. En Perot de Galxefla, amb més tranquil·litat, s'ho mirava en perspectiva i aportava la seva actitud i veu a l'espectacle. A mitjanit ha començat un concert de rock combatiu amb Eina. Seguidament escoltarem la Mundo Band i després DJ Merey. Per finalitzar el diumenge de Festa Major, el Polvorí va actuar un grup de rock combatiu. Eina va presentar el seu segon àlbum, L'Estat i la Revolució, que parlen de com viu 24 hores al dia una persona aturada qualsevol. Després del concert d'Eina, va continuar la ballada de música en català amb la Mundo Band, un grup de doom amb bass, folk i reggae que està descontent amb el país, però molt lligats a Catalunya. La nit semblava no acabar, i és que després va pujar a l'escenari DJ Merey. Van poder escoltar tot tipus de música que en cap moment va parar de sonar. Aquesta tarda amb la Copla Montgrins, ara és el torn de l'orquestra Montgrins i ho fan amb una gran ballada a la pista coberta. La música d'aquesta reconeguda orquestra no podia faltar a la Festa Major, on amb els anys s'ha convertit en tot un clàssic.
El partit entre el Futbol Club Barcelona i el Madrid va endarrerir el concert, però la gent, un cop acabat el clàssic, va anar cap a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra per a ballar música de tota mena durant la llarga i calorosa nit de diumenge. De músics dalt de l'escenari i una pista ben plena de balladors i espectadors que, tot i no ballar, els agrada escoltar els clàssics que mai poden faltar en una orquestra d'aquesta categoria. Des de valsos a boleros, xa-xa-xas i músiques de tota mena, com ara la coneguda cançó Juntos, que va fer ballar força als assistents, o el mític tema d'Eurovisió Aleluia. Com sempre, els balls de Festa Major deixen imatges ben curioses entre la gent, des dels balladors més professionals als més festius, i és que l'Orquestra Montgrins ofereix un repertori ben variat, ja sigui per ballar en grup, sols o en parella.